felicitar a les dues candidatures, tant a la candidatura que ha guanyat les primàries com a la que no ha guanyat les primàries, perquè pensem que les dues són candidatures d'aquesta organització i que a més ens han permès creuar els candidats i per tant la companya Núria Lozano i el company Toni Barberà seran candidats a la llista conjunta de la gran coalició que està formada per Izquierda Unida, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa i l'Agenda Nova. I nosaltres aspirem a treure 2 eurodiputats, perquè ja hi ha diverses enquestes que han donat que el número 9 perfectament pot sortir. Nosaltres hi confiem i anem a desenvolupar una campanya totalment a l'ofensiva perquè puguin sortir almenys 9 eurodiputats per a aquesta gran coalició, que és el principal referent de l'esquerra antitroika al conjunt de l'Estat, que té un plantejament d'una Europa alternativa al servei dels sectors populars i dels pobles, sectors populars i pobles, i que el nostre lideratge electoral en el conjunt d'Europa és Alexis Tsipras. La sorprenent decisió del Partit dels Socialistes de Catalunya de donar suport a un dels projectes especulatius i ludòpates més importants que es volen assentar a Catalunya, també conegut com Barcelona World. El primer missatge que li volem donar als companys socialistes és que si d'alguna forma volen refer els ponts de diàleg amb Convergència i Unió, més valia que ho fessin amb el dret a decidir i no per donar suport a projectes d'especulació immobiliària i de ludopatia crònica. Estem molt decebuts que el Partit dels Socialistes hagi refet aquest diàleg amb Convergència i Unió a partir del seu model de Catalunya, perquè aquí sí que hi ha un lideratge de la dreta, de la pitjor dreta catalana en el model de país, i en aquest cas el Partit dels Socialistes de Catalunya s'ha adaptat en aquest model, el model, repeteixo, de l'especulació i de la ludopatia. Nosaltres estarem de forma clara amb els alcaldes de la zona i amb els pobles de la zona que segueixen defensant un turisme familiar, cultural i esportiu allunyat dels casinos i que vetlla per una plena protecció mediambiental.